Menú disgustació. Hola, bona tarda, senyor. Què li posarem? M'han dit que aquí feu un menú degustació. S'equivoca, aquí no fem això. Però si a mi m'han dit que era aquí i que diuen que és molt barat, crec que eren 5 euros. Ah, ja sé de quin menú em parla. És l'únic que tenim per aquest preu. Llavors voldrà el menú Sí, el menú degustació. En aquell àpat em van portar 5 plats amb 5 menjars diferents. Qui ha dit menjar? Allò era immenjable i vaig fer venir el cambrer. Un cop va venir, li vaig dir: escolti, aquest plat no val res, fa vomitar. És que té un gust fastigós. Li ha provocat un disgust? Ja ho pot ben dir, m'ha provocat un gran disgust, un gust horrible. Aleshores, tot correcte. Com? Per només 5 euros ha pogut tastar el menú disgustació. I si li ha provocat un disgust, significa que hem aconseguit el nostre objectiu, provocar un disgust.